Benvinguts al meu món. Benvinguts a Els contes d'en Richie. Hola, sóc en Richie i cada diumenge teniu un relat que us narro jo mateix. Així que comencem. Hansel i Gretel, el videojoc. Descobreix el fabulós món de Hansel i Gretel, el videojoc. Molt aviat podràs gaudir d'un videojoc meravellós, amb diferents modes de joc. Plataforma, recull molles de pa mentre t'escapes dels ocells. Aventures, continua recollint molles de pa i vigila que els ocells no te les prenguin. Lluita, tira pedres als ocells perquè no es mengin les molles de pa. Educatiu, suma les pedres del camí i les que et queden a la butxaca. Terror, escapa't de la bruixa. Si t'atrapa, el joc no s'acabarà, ja que podràs ajudar-la a crear noves receptes. Culinari, crea pastissos i dolços variats. Ajuda la bruixa a crear receptes que et seran molt útils a la vida real. Arcada, vomita damunt la malvada bruixa. T'has atipat de dolços? Aquesta és la teva oportunitat. Amb el mode arcada et serà molt fàcil guanyar. Només hauràs de vomitar tots els dolços que has menjat. Més lluita. Lluita contra la bruixa i viu una espectacular lluita d'escombres contra ella. Uneix-te a l'aventura de Hansel i Gretel, el videojoc. Molt aviat a la teva plataforma preferida de videojocs de tota la galàxia. Soc en Richie i res, passava per aquí per parlar-vos del meu nou projecte que al cap i a la fi és el mateix, és una pàgina web titulada elscontes.cat i allà trobareu tots aquests relats que teniu recollits aquí, en aquest projecte, però en versió escrita, que també els teniu en versió escrita a l'aixeta i alguns també estan a relats-en-català.cat, però ara tinc una web pròpia, així que aprofiteu i entreu on vulgueu. I això és tot. Fins aviat.